Hola, bona tarda, senyor Giribet. Som els alumnes de l'Institut Montserrat Roig. Concretament, som el grup d'excel·lència de l'àmbit humanístic, que consisteix en fer treballs amb diferents metodologies, com fer vídeos, revistes, ràdio o entrevistes. La primera pregunta que tenim és en què consisteix ser alcalde. Doncs ser alcalde és gestionar la ciutat, és poder atendre les necessitats de la ciutat i gestionar també allò que no són necessitats com a problemàtiques directes, és a dir, tot el que funciona, doncs funciona perquè hi ha un grup de persones darrere que així ho fan funcionar i fan que tot vagi bé. A més, el poder ser alcalde també et permet poder marcar la direcció on vols que vagi la ciutat, i això és molt important perquè no només hem d'estar pensant en el dia a dia, no? De que no us falti de res, per exemple, a les joves, però també hem de projectar la ciutat d'aquí 5 o 10 anys, perquè si ens esperem aquests 5 o 10 anys, doncs estem perdent aquest temps. Per tant, l'alcalde ho ha de fer, gestionar el dia a dia, tractar amb la ciutadania i, evidentment, projectar la ciutat a llarg plaç, o a mig-llarg plaç. Pues això eren unes coses que no sabia, de què consistia ser alcalde. I per què va decidir presentar-se a vostè com a alcalde de Sant Andreu de la Barca? Doncs aquesta és una de les millors preguntes perquè és també una de les respostes que em costa més explicar. Mireu, jo fa 11 anys, jo he estat vinculat sempre al teixit associatiu i sobretot en el bàsquet, en el club de bàsquet. Sempre des de fa 18 anys he estat jugador, he estat entrenador i després vaig estar com a responsable esportiu. I aquesta inquietud, no? D'ajudar, de col·laborar, de fer actes també fora de l'àmbit del bàsquet, a nivell social, a nivell cultural, doncs veia aquestes necessitats o problemàtiques que l'anterior equip de govern i els anteriors alcaldes no atenien, no? És a dir, no s'hi fixaven en els joves, el manteniment de la ciutat, els parcs infantils no estaven en bon estat, es prioritzaven altres coses. Llavors em va generar aquestes inquietuds de voler sumar-m'hi, no? A voler treballar pel poble perquè no només fos una mirada la que governés la ciutat, sinó que pogués ser una mirada amb altres prismes i amb altres enfocaments. I tot va ser una cadena d'esdeveniments. Vaig començar a col·laborar fa uns anys amb Esquerra Republicana, fa 4 anys es va crear una coalició municipalista on participa Esquerra Republicana, on participa Vecinos por el Cambio i ara Esquerra Unida i Alternativa, i va sortir molt bé. La gent va recolzar molt que aquest projecte estigués basat només en Sant Andreu de la Barca i vaig acabar esdevenint alcalde. No és una qüestió no només buscada, sinó que a més ha estat un procés que ha anat per etapes, primer des del teixit associatiu i ara finalment des del govern de la ciutat. Hi va haver algú que es va inspirar, que a tu et va inspirar per fer-ho? Una persona no, moltes, i moltes que no tenen res a veure amb la política, perquè al cap i a la fi tots fem política des que encenem el llum, tots estem prenent decisions i aquestes decisions tenen una mirada que és plenament política i amb els nostres ideals, que els aneu formant, ara vosaltres que sou joves els aneu formant, els acabareu prenent aquestes decisions i estareu fent política. Per tant, no només prenguem la política com allò que es fa en les administracions o institucions, sinó que es fa tot arreu. Jo he après molt, per exemple, del meu avi. El meu avi era una persona que tenia unes conviccions polítiques molt fortes, sense estar precisament arrelat a cap partit, i ens ensenyava quina era aquesta consciència social que hem de tenir. A partir d'aquí també amb el treball i esforç de la meva àvia per part de pare, que treballaven, per tant tot això ha anat sumant en aquestes inspiracions de com ens hem format com a persones, i trobo que no només ens hem de referenciar amb les persones importants que han fet grans coses a la història, que també està bé, sinó que en les nostres vides quotidianes tenim grans referents i jo crec que els hem de tenir molt més en compte, i no només familiars, poden ser amics que ens estan ensenyant maneres diferents que nosaltres no veiem. Té algun projecte o idea per la millora d'aquest poble? I tant.
I tant, si no, no estaria aquí. Mira, ara nosaltres en els pròxims entre 1 i 2 anys tenim en marxa un projecte que potser per les xarxes heu vist accions, que es diu el Pla Millora Sant Andreu. En aquest projecte volem millorar 3 àmbits fonamentals: la neteja de la ciutat, el manteniment de la ciutat i el civisme de la ciutat. I en aquest sentit els joves sou claus. Aquest és un projecte que actualment s'emporta el 24% del pressupost municipal, és a dir, uns 7 milions d'euros d'accions, de contractes, de treballs que es fan en aquest import. A més, hi ha una cosa que us vull explicar a vosaltres, ja que sou del col·lectiu precisament que va dirigir aquesta acció, que és fer un Ateneu Jove. Volem crear un nou espai, un espai gran, diàfan, on els joves tingueu un punt de referència a la ciutat i per totes les edats, és a dir, que us comenceu a trobar als 12, 14, 16 anys i que el dia de demà a l'oci també el pugueu fer, quan ja sigueu més grans, el pugueu fer a Sant Andreu de la Barca i no hagueu de marxar a altres municipis a disfrutar d'aquest oci, perquè Sant Andreu de la Barca també ha de tenir precisament aquest oci. I és un dels grans projectes que avui us dono una exclusiva. Precisament ens hem reunit fa una hora amb el diputat de la Diputació de Barcelona encarregat de joventut i els hi hem encarregat que facin el pla d'usos d'aquest Ateneu Jove. Per tant, sou les primeres en saber-ho. Doncs moltes gràcies. Com a alcalde, quines responsabilitats creus que tens com les més importants o alguna cosa que mai hagués pensat que com a alcalde hauries de fer servir? Doncs mira, us puc dir, no que no ho hagués pensat, no li havia donat tanta importància. És la qüestió de la mediació. O sigui, resoldre problemes entre dos que no tenen res a veure amb l'Ajuntament. I precisament això m'ocupa moltes hores, però a la vegada em dona molta satisfacció perquè les persones que venen a plantejar els seus problemes i crides a l'altra part i els asseus a la mateixa taula i en aquest cas hi ha la màxima autoritat municipal, que és l'alcalde, i els instem a arribar a un acord o a una via més pacífica i d'acords, doncs veus que té els seus fruits i que la gent s'ho pren com m'ha trucat l'alcalde o l'alcaldessa, aquí hi ha una problemàtica i haig de fer tot el possible per solucionar-la. I d'aquests casos n'en tinc moltíssims. Només amb 150 dies que porto d'alcalde n'en tinc moltíssims i per tant és una que no li dona tanta importància, però la figura de l'alcalde en aquest sentit, o de qualsevol regidor, que els regidors i regidores també ho fan, doncs la ciutadania ho té molt present i és una de les funcions que més estic fent actualment. Quina és la primera cosa que li ve al cap quan pensa en fer un canvi en aquest poble? Ja ens has comentat una mica això dels joves i que has estat parlant, aleshores, si tens alguna cosa més? Mireu, a vegades, i jo he estat el primer, funcionem per impulsos. Vull fer això, vull fer això altre, o veig una problemàtica, ho hem d'arreglar ja. Hi ha molts cops, i jo ho he pres molt ara, que sóc alcalde, que aquests impulsos s'han de frenar, perquè potser allò és conseqüència d'alguna cosa, o aquí darrere hi ha una història que no coneixem i el primer que hem de fer és conèixer. El coneixement ha de ser la base de les decisions i això és un consell que us vull donar. No es poden prendre decisions si prèviament no coneixem l'entorn, les casuístiques que han provocat allò. Per tant, és superimportant, nosaltres li diem indicadors. Quins indicadors tenim sobre aquesta problemàtica? Volem ajudar els joves. Doncs volem fer programes perquè els joves comencin a fer inserció laboral en les empreses del voltant. Primer hem de saber quants joves en edat de treballar tenim aturats. Sobre quins joves aquesta idea impactarà o no, els ajudarà o no. Llavors, perquè els recursos són finits, per tant no tenim recursos per fer de tot, els diners se'ns acaben. Per tant hem de prioritzar molt col·lectius que són més vulnerables, col·lectius que són també més grans, perquè la incidència a l'Ajuntament també arriba a més gent, llavors hem de mantenir aquest equilibri. I precisament prendre aquest tipus de decisions és molt important obtenir prèviament aquesta informació. I parlant de propostes, proposaries alguna millora al nivell d'educació jove i infantil? Doncs no només la proposem, sinó que ja l'hem posat en marxa, i és el Pla Educatiu d'Entorn.
Pla educatiu d'entorn és un espai també, és una eina on instituts, escoles de primària, escoles bressol, entitats, clubs esportius, tots treballen en una mateixa direcció. Es diu Educació 360. I en aquest sentit el que posem en valor és que no només us esteu formant en els centres educatius, sinó que us formeu o us seguiu formant un cop sortiu dels centres educatius. I això és una formació que ha de fer la ciutat cap a vosaltres. I en aquest pla d'entorn posarem recursos humans, posarem persones a treballar i a ensenyar a les entitats i als joves de quina manera es poden seguir formant fora de l'escola. Per què? Doncs perquè a l'escola quantes hores hi passeu? 6 hores i mitja. Teniu aquestes 6 hores i mitja i el dia en té 24. 8 que anen dormint. Tota la resta, totes aquestes 16 hores que volten, esteu fent coses. Doncs l'educació ha de ser intrínseca també en tots aquests espais de vida que no esteu als centres. I per tant, des de l'Ajuntament hem volgut apostar molt per l'educació i aquest és un d'ells. I pels més petitons, perquè clar, l'educació no és només als instituts, també és, per exemple, les escoles bressol. Quan tinguem l'escola bressol nova que estem construint en el barri de la Plana, o que començarem a construir, millor dit, a inicis d'any, allà posarem en marxa un espai de criança, on els pares i mares, sobretot aquells que per primer cop són pares i mares, els ajudarem, els hi farem un suport, un seguiment, un recolzament en aquesta criança que, doncs, quan fem alguna cosa pel primer cop no estem segurs del que estem fent, doncs tot aquest suport i precisament creiem que és un espai que abans es feia a la biblioteca, quan dic abans és fa molts anys enrere, i ara s'ha deixat de fer i per tant el volem recuperar. Doncs molt bones propostes i deixant el tema d'educació, què penses sobre les festes que es fan al poble, festius? A mi m'agradaria també que em féssiu el feedback vosaltres, què n'en penseu, perquè van dirigir sobretot per vosaltres. Mireu, des de l'Ajuntament estem fent un gran esforç perquè el poble tingui activitat i per tant la gent se senti orgullosa de la seva ciutat i en cap cas hagi de sortir, si no és que van a buscar quelcom en concret, no hagi de sortir de la ciutat per seguir visquent i passant-s'ho bé. Tenim festes de tot tipus, per totes les edats, però jo en això el que vull defensar és una cosa. Les festes no només les ha de fer l'Ajuntament o les ha d'organitzar l'Ajuntament, sinó que han de ser les pròpies entitats, ha de ser el teixit associatiu, aquesta massa crítica de persones, doncs com vosaltres, amb aquest projecte d'excel·lència, que esteu motivades per fer alguna cosa diferent, que no està previst en el currículum, o sí, però d'altres maneres, doncs que siguin les entitats, que sigui la societat qui s'organitzi i organitzi aquestes festes. I l'Ajuntament només és un aconseguidor, només posa els mitjans per ajudar a les entitats. Però per què? Perquè l'Ajuntament, si muntem les festes com nosaltres volem, doncs potser no arribem al conjunt de la ciutadania. O aquella festa no representa tothom, però si cada entitat amb el seu col·lectiu, amb la seva festa, orientada de la manera que ells consideren, sí que aconseguirem, si tothom fa aquest esforç d'organitzar aquest tipus d'actes, que no només són festes, estic parlant d'actes en general, podrem arribar al conjunt de la ciutadania. I Sant Andreu, o tothom que viu a Sant Andreu, podrà estar representat, ja sigui en una festa, o en una fira, o en un acte, i això penso que és molt positiu. I tornant al projecte, què penses de que hi hagi projectes així a l'institut i si creus que hauria d'estar a tots els instituts? A tots i en tots els àmbits, estic totalment d'acord. Vull dir, tot el que sigui canalitzar ganes de fer coses diferents, com us he dit abans, ganes d'aprendre o ganes d'implicar-se, penso que hauria d'estar a tot i a tot arreu. Per tant, és una bona manera també de donar sortida a les vostres inquietuds i que ningú no les exploti perquè no li donen l'espai o els moments per fer-ho. I trobo que és fantàstic i aprofitant que avui tinc una trobada amb tots els directors de les escoles i dels instituts de Sant Andreu de la Barca amb la consellera d'Educació que ens visita a Sant Andreu de la Barca, si tenim algun moment informal de comentar-ho, els hi vull fer arribar, que ho trobo que és molt interessant el que esteu fent al Montserrat Roig.
Molt bé, doncs moltes gràcies i només agrair-li l'oportunitat d'haver fet l'entrevista. Gràcies a vosaltres per venir-me a conèixer. Fins aviat.